Aquesta setmana es publicava els resultats d'una enquesta del que creuen els americans, la gent dels Estats Units, sobre la resurrecció, oi? Alguns dirien que els Estats Units és un país cristià o de tradició cristiana, podríem dir, i es presentaven els resultats d'una enquesta, la que bàsicament el que es deia és que la majoria de gent dels Estats Units creu que la resurrecció de Crist va succeir, que és un fet que podríem dir que és històric, però també molts d'ells no entenen quines implicacions té això per la seva vida. Quines implicacions té que Jesús hagi ressuscitat per la seva vida? De què em serveix això a mi? Sí, és veritat. No tinc per què dir que no és veritat. Ho crec. Però de què em serveix? Oi? Algú podria dir. No sé si aquesta és la teva situació. També aquesta perspectiva es dona sobretot si has estat tota la teva vida en un context cristià, oi? I potser si vens de fora pots dir quina pregunta més absurda i més estúpida, oi? Doncs, bueno, sí, les persones que tenim família cristiana a vegades no entenem el que signifiquen certes veritats que potser per tu són precioses i veus que capgiren tota la teva vida, i en canvi quan hem escoltat des de petits veritats com que Jesús ha ressuscitat, pot arribar un moment a les nostres vides en les que diem sí, sí, ho crec, però no sé això com afecta la meva vida, oi? Vist des de fora és molt absurd això, però vist des de dintre tots podem entendre com a cristians que això ens passa amb una idea tan preciosa i tan extraordinària com és la resurrecció, oi? Doncs avui, diumenge de resurrecció, és un bon dia perquè ens preguntem i perquè et preguntis què significa per tu la resurrecció de Jesús. Que Jesús tornés a la vida, com explica la Bíblia, com expliquen els evangelis, com donen testimoni les cartes del Nou Testament. És una veritat teòrica que només interessa a aquells friquis que tenen curiositat per temes esotèrics? O és una idea absurda que requereix creure en coses que ja sabem que no succeeixen? La gent no va ressuscitant, oi? Per la vida, oi que no? O potser és simplement una tradició religiosa que trobes al teu calendari de tradició cristiana que et serveix per tenir uns dies de festa, oi? Bàsicament la Setmana Santa que és per nosaltres dies de descans, de respirar, de vacances, oi? Per marxar uns quants dies fora, oi? Per la nostra cultura, per la nostra societat, això és el que és bàsicament la Setmana Santa. De què serveix la resurrecció de Jesús? Quin lloc ocupa la resurrecció de Jesús en el teu dia a dia? Quines implicacions pràctiques per la vida quotidiana té aquesta veritat històrica i teològica? Potser és una d'aquelles veritats que de tan sublim i espiritual se't fa llunyana. Oi que això ens passa a vegades? Sí, com sigui, es va aprofitar aquests dies per reflexionar sobre tot això i anar a la font original en la que hi trobem el relat de la resurrecció. I intentar donar resposta al significat de per què és important la resurrecció de Crist per nosaltres avui. D'entrada veuràs que el text d'Isaïes no parla, oi, de la resurrecció, però sí que parla d'una nova realitat, parla d'aquests cels nous i aquesta terra nova. Una nova etapa, la nova era, podríem dir. Una realitat definitiva que es menciona en diferents llocs de la Bíblia, Antic i Nou Testament, cap a la que, segons la Bíblia, la resurrecció ens portarà. Un cel nou i una terra nova. L'esperança de la que ens parla el text d'Isaïes avui és el món que tots volem. Un món sense mal, un món sense dolor, un món on hi trobem les aspiracions més preuades dels éssers humans al llarg de la història. Si avui surts a fer una macroenquesta a la nostra ciutat, a Barcelona, i preguntes, voldries una ciutat com la que es descriu a Isaïes? Voldries una ciutat on la gent pugui construir la seva pròpia casa i habitar-la? On la gent pugui plantar la seva vinya? A la ciutat de Barcelona, difícil, eh? Però enteneu-me, eh? I menjar del seu fruit? On la gent no experimenti construir un lloc que després utilitzarà un altre per viure-hi, on la gent no experimenti que el fruit de la seva feina se l'emporta algú altre. Són realitats que, a part de que no estem en un context agrari, però són realitats d'insatisfacció que també en el segle XXI continuem tenint.
Oi? Ja no hi haurà cap més nadó que mori de pocs dies, ni cap home vell que no compleixi els seus dies, perquè el noi morirà de 100 anys. Fixeu-vos, eh? Qui no voldria una ciutat com aquesta, un país com aquest, un cel i una terra com aquests, oi? Un cel i una terra on el llop i l'anyell pasturin junts. Un cel i la terra on el lleó i el bou mengin palla, oi? Un cel i la terra on no hi haurà mal ni destrucció. Qui no voldria que la nostra ciutat, que el nostre món fos així? Si fas aquesta macroenquesta, no caldrà que convencis a ningú de que les coses no són com haurien de ser al nostre voltant, oi? Qui no vol un món nou amb les característiques del text d'Isaïes? I la bona notícia del pla de salvació, amb tot el simbolisme que hi ha en aquest text, és que la salvació de Déu ens porta cap a un cel nou i una terra nova. Un cel nou i una terra nova. I tot gràcies al protagonista de la Bíblia, que és Jesús. Jesús, la seva obra i sobretot aquesta resurrecció que avui celebrem, és el fonament perquè totes aquestes coses, aquest cel nou i aquesta terra nova, on tot serà harmonia, siguin una realitat. Tot això només és possible gràcies al fet històric que avui com a Església recordem, la resurrecció de Crist. El llibre d'Isaïes parla de moltes coses i ja sabeu que hem fet també una sèrie sobre diferents capítols del llibre d'Isaïes, però quina relació té tot això, oi? Amb la resurrecció de Crist que ens presenta el Nou Testament. Com us he avançat, n'hi ha molta, perquè segons el Nou Testament, la nova era, aquest futur brillant que espera a tots els que han cregut en Crist, serà realitat i d'alguna manera ja s'ha fet present en Crist. Encara que de forma incompleta, fins que Crist torni, aquesta nova vida ja és a l'abast de tothom que creu en Crist i és compartida per tots els que estem units en Crist per l'Esperit. La nova realitat del regne de Déu ja ha començat en tothom que ha cregut en Jesús. I quan aquest Jesús torni, el seu regne culminarà i serà instaurat de manera definitiva. El Nou Testament diu que la resurrecció de Crist és la primícia. La primícia, com el primer fruit. Oi? Quan tu veus que broten algunes coses ja, i dius ja s'acosta la primavera, ja comencen, oi, a brotar alguns arbres, algunes plantes. Oi? Doncs el Nou Testament ens diu que la resurrecció de Crist és aquest primer senyal d'allò, el primer fruit de la collita, d'allò que ha de venir. El primer d'una gran llista d'éssers humans que deixaran la tomba enrere i rebran un nou cos que viurà per sempre en el cel nou i la terra nova de Déu. La resurrecció de Crist ho canvia tot. Si la resurrecció de Crist és veritat, llavors Jesús és el Messies, l'Evangeli és veritat i hi ha una esperança eterna. I aquests són els tres punts que m'agradaria compartir amb vosaltres avui. Jesús és el Messies, l'Evangeli és veritat i hi ha una esperança eterna. Aquests són els tres punts que queden implícits en la resurrecció de Jesús. Això és el que es desprèn de la veritat històrica de la resurrecció de Jesús. Anem a veure el primer. Si la resurrecció és veritat, primer Jesús és el Messies. La resurrecció és un fet extraordinari i definitiu que identifica Crist com a fill de Déu de manera especial, com a Messies, l'enviat de Déu, l'ungit de Déu, per dur a terme el seu pla de salvació. Diu Romans, capítol 1, que l'Evangeli és concernent al seu fill, que esdevingué del llinatge de David, segons la carn, declarat fill de Déu en poder, segons l'esperit de santedat, per la resurrecció dels morts. Jesucrist, Senyor nostre. D'alguna manera, la resurrecció el que fa és establir la veritable identitat de Jesús. Jesús no és qualsevol persona. Jesús no és un criminal més al que l'imperi romà ha clavat a una creu. Jesús no és un altre líder amb bones intencions que simplement va tenir la mala sort de que
l'enxampessin i acabessin amb ell. Segons el Nou Testament, veiem que la resurrecció de Jesús és una veritat històrica que, a més, el que fa és declarar que Jesús és el Fill de Déu. Si Crist no ha ressuscitat, això no és així. I si Crist ha ressuscitat, això sí que és així. Per tant, ja d'entrada veiem la importància de la resurrecció per saber si Jesús és o no el Messies de Déu, el Salvador d'aquest món, l'enviat de Déu. Aquesta implicació és fonamental, oi? Es desprèn del fet de la resurrecció. Sense resurrecció no hi ha un Messies com Jesús. I això, no sé si potser et sorprendrà, però dins de l'àmbit cristià també hi ha vegades que es defensa, però no heu de donar tanta importància si la resurrecció va ser un fet històric o no. Al final, l'important són les coses espirituals, oi? Jesús va ser un gran exemple, i això de que va ressuscitar, bueno, tampoc és que sigui tan important. Em fa sentir feliç, algú podria dir, que això és així, no? O jo crec en Jesús i en la seva resurrecció de manera espiritual. Podríem trobar, eh? Si llegiu llibres, trobareu explicacions d'aquest tipus sobre això. El que us vull donar a entendre avui, que quedi ben clar, és que aquesta manera d'explicar la resurrecció de Crist, fent-ne una veritat només espiritual, no és la que ens ofereix el Nou Testament. No és la que ens ofereix l'apòstol Pau. Perquè, com hem llegit, Pau és tan directe com per dir que si la resurrecció no ha tingut lloc, la seva predicació, que és el que es passa el dia fent Pau, predicant per tot arreu, és inútil. I la vostra fe, estimats corintis, estimada Església, també és inútil. Per tant, Pau és directe, oi? Si la resurrecció no és veritat, tot el cristianisme es desfà. No té sentit. I fa de la nostra fe una fe inútil. Primera conseqüència de la resurrecció. Jesús és el Messies. Després, clar, una altra conseqüència de la resurrecció és que si ha tingut lloc, la bona nova en Crist, l'Evangeli, és veritat. La resurrecció és el fet extraordinari i definitiu que valida el ministeri, la tasca de Crist a favor dels injustos, dels pecadors. Diu Romans que Jesús va ser lliurat per causa de les nostres ofenses, això ho hem llegit abans, oi? I fou ressuscitat per la nostra justificació. Sense la mort de Crist no hi ha salvació, però sense la seva resurrecció tampoc. La resurrecció de Crist, tant com la seva mort, són inseparables i són el centre del missatge de la salvació de la Bíblia. L'apòstol Pau va rebre, ens explica ell, un missatge que resumeix d'aquesta manera. En primer lloc, us he transmès el que també vaig rebre, que Crist va morir pels nostres pecats, segons les Escriptures, que fou sepultat i que ha estat ressuscitat el tercer dia. Aquesta veritat, la veritat de la resurrecció, forma part de l'origen de la fe cristiana. No podem dir que la fe cristiana es va anar desenvolupant i que en un temps tardà la resurrecció va aparèixer com una doctrina que ajudava a les persones a tenir consol. La resurrecció és de les primeres veritats que se li van transmetre a algú com l'apòstol Pau. I la resurrecció ens diu que l'Evangeli bíblic és veritat. L'Evangeli bíblic diu que Crist va venir a aquest món i va viure una vida d'obediència perfecta a Déu. I amb la seva mort a la creu es va posar en lloc nostre. En lloc nostre, aquells que no hem viscut la vida que hauríem d'haver viscut. Crist va fer seus els pecats dels éssers humans i ens ofereix la reconciliació amb Déu. Aquest és el gran intercanvi que hi ha i que se'ns ofereix a la creu, en la persona de Jesús. Un gran intercanvi que cada ésser humà necessita fer seu per la fe. Jesús va viure la vida que tu i jo hauríem d'haver viscut. I també va morir la mort que tu i jo hauríem d'haver mort. Potser et sembla molt dur, molt fort, que algú digui això, oi? Hi ha una frase que hem utilitzat molt, de John Stott, que diu bàsicament això. Diu, l'essència del pecat és l'ésser humà posant-se al lloc de Déu. I l'essència de la salvació és Déu posant-se
en el lloc de l'ésser humà. Torno a llegir. L'essència del pecat és l'ésser humà posant-se al lloc de Déu. Quina és l'essència del mal que hi ha en els éssers humans? Al final, si llegeixes la Bíblia, veuràs que hi ha una veritat que hi és molt present. Els éssers humans no en tenien prou amb ser humans i volíem estar per damunt de tot. I volíem ocupar el lloc de Déu a les nostres vides. Un lloc que no ens pertocava. L'essència del pecat és l'ésser humà volent ser Déu. I l'essència de la salvació és Déu que es posa en el lloc de l'ésser humà, de manera perfecta a la creu. La Bíblia ens presenta un Déu que és sant i just i que no tolerarà el mal per sempre. Ens diu que els éssers humans tenim un gran problema, aquesta injustícia, aquest mal, aquest egocentrisme, aquest pecat, que és el concepte bíblic per tot això. Oi? I més que una acció, aquest pecat és una tendència que tenim cap al mal, cap a l'egocentrisme, cap a l'orgull. Totes aquestes coses les tenim en el nostre cor. I aquestes tendències es manifesten de diferents maneres en cada persona. Però al final aquesta tendència ens porta a actuar de manera que amb les nostres accions o actituds trenquem amb l'harmonia que Déu havia planejat per aquest món, amb l'harmonia amb Déu i també amb l'harmonia amb els altres. Per tant, tots, a un o altre nivell, som responsables del caos que veiem al nostre voltant. Vivim en un món trencat i encara més, vivim en un món que ha ofès el creador d'aquest món. I perdona que jo sigui també directe, però segons el Nou Testament, la paga del pecat, el que mereix el pecat és la mort. El que mereixen els nostres pecats és la mort i el càstig etern de Déu. Ja sé que això sona molt dur, eh? Et sembla massa dur? Ho entenc, perquè estem acostumats avui a que se'ns digui, a que se'ns prediqui un evangeli diferent. Aquest un evangeli on se'ns diu que som persones fantàstiques, que som meravellosos, que som uns grans influencers, no? Que som persones que el problema no està en ells, sinó que està fora d'ells. No? I jo t'animo a qüestionar aquest evangeli que se'ns predica, a qüestionar aquest evangeli que podríem anomenar l'evangeli de l'autoestima, si li vols dir així. És bo que tinguem una autoestima adequada, eh? No m'entengueu malament. Però de vegades aquesta autoestima massa inflada ens fa entendre les coses totalment al revés de com les entén l'Evangeli. Si per tu és massa dur que els nostres pecats mereixin la mort i el càstig etern de Déu, algú com Anselm, al llarg de la història, un teòleg com Anselm, et diria dues coses. Et sembla molt dur? És perquè ignores dues coses. La santedat de Déu i la gravetat del pecat. Ignores la santedat de Déu, ignores que Déu és molt més gran i molt més extraordinari i sant del que tu et pots imaginar. I ignores que el teu mal és pitjor del que penses. L'única solució és que ens acostem a Crist amb penediment i fe i acceptem la seva obra de salvació a favor nostre. No fer això és menysprear tot el que Crist va fer pels éssers humans en aquella creu i menysprear la seva victòria sobre el pecat, sobre la mort, sobre l'enemic, el diable, quan es va aixecar d'entre els morts el tercer dia. Si Crist no ha ressuscitat, l'Evangeli és fals. I si Crist ha ressuscitat, l'Evangeli és veritat. Repeteixo les paraules de Pau, eh? Perquè veieu que no sóc jo qui ho diu. Si Crist no ha ressuscitat, diu Pau, llavors la nostra predicació és inútil. I també és inútil la vostra fe. I nosaltres també som trobats falsos testimonis de Déu. I si Crist no ha ressuscitat, la vostra fe és inútil i encara esteu en els vostres pecats. És a dir, si Crist no ha ressuscitat, el problema del pecat encara no l'heu resolt. I no hi ha solució per això. Aquesta és una altra gran implicació de la resurrecció de Crist.
Jesús és el Messies, l'Evangeli és veritat. I per últim, una esperança eterna. La resurrecció és el fet extraordinari i definitiu que ens garanteix que hi ha una esperança eterna. L'esperança de que tot serà fet nou. L'esperança d'un cel nou i una terra nova que seran instaurats per Déu de forma definitiva. La idea d'un cel nou i una terra nova la trobem al text d'Isaïes, que és Antic Testament, però també al Nou Testament. L'apòstol Pere ens diu això, per exemple. Nosaltres esperem, segons la seva promesa, uns cels nous i una terra nova, en els quals habita la justícia. O a l'últim llibre de la Bíblia, l'Apocalipsi diu: i vaig veure un cel nou i una terra nova. Perquè el primer cel i la primera terra han passat i el mar ja no existeix. I el mar, què passa amb la platja? Us agrada la platja o no? Diu l'Apocalipsi que el mar ja no existeix. A casa parlàvem aquests dies d'això. Quin problema té Déu amb el mar? No li agrada la platja a Déu, no? És això? Vaig veure un cel nou i una terra nova, perquè el primer cel, la primera terra han passat. El mar ja no existeix. Per al poble jueu, el mar era l'origen de tot el mal, l'origen de monstres, era l'origen de problemes, era l'origen de dificultats. I el Senyor els hi diu: el cel nou i la terra nova, el mal no hi serà. No tindreu res al que tema. Per tant, si la resurrecció és veritat, hi ha una esperança eterna. La conseqüència del que Jesús ha fet per nosaltres va més enllà que la salvació individual de la meva ànima. Oi? La resurrecció de Crist és el que ens garanteix que aquest cel nou i aquesta terra nova arribaran. Una promesa que s'ha fet al llarg de la Bíblia i que serà una realitat quan Crist torni. Crist ha guanyat per nosaltres aquest cel nou i aquesta terra nova. No som nosaltres els que aconseguirem un cel nou i una terra nova. Moltes vegades, oi, volem un món just, volem un món com ha de ser. Però la pregunta que ens hem de fer també és si tu i jo tindríem dret a entrar a aquest món just que tenim a la nostra imaginació. Oi? Com hauria de ser el món? Com haurien de ser les societats? Tots tenim una idea de com hauria de ser el món. La pregunta és si en aquest cel nou i terra nova que tu tens en la teva ment, tu tens dret a entrar-hi. Si som realment sincers, ens n'adonarem que fins i tot som incapaços de complir amb les nostres pròpies exigències a nosaltres mateixos. Potser podem dir: mira, jo és que tot això de la llei de Déu, tot això de la religió, totes aquestes coses, oi? Jo tinc els meus propis principis i els meus propis valors, no necessito cap llei divina per això. I la pregunta que jo et faria és: doncs molt bé, posem-nos en el teu terreny i digue'm, estàs complint amb aquests valors? Estàs complint amb aquestes idees, amb aquests principis que t'has posat tu a tu mateix? Si som sincers, hem de reconèixer que no som capaços ni de complir amb les lleis que ens fem a nosaltres mateixos, oi? No serem nosaltres els que aconseguirem un cel nou i una terra nova, perquè nosaltres, segons la Bíblia, no formem part de la solució al problema d'aquest món, sinó que formem part del problema d'aquest món. Quan creiem en Jesús i veiem les coses des de la seva perspectiva, és quan podem començar, quan comencem a formar part de la solució i no del problema. La resurrecció de Crist és el fet que ens fa fer front a la mort amb confiança de que aquesta mort no és el final i de que tots aquells que creuen en l'Evangeli d'aquest Crist que va ressuscitar obtenen una vida que no acaba mai. Obtenen l'accés al cel nou i la terra nova que Déu instaurarà al final de la història. L'apòstol Pau, després d'aquest diàleg amb els corintis, diu: però de fet, Crist ha ressuscitat d'entre els morts com a primícia de tots els que han mort. És a dir, que aquells que han mort en Crist tenen algú que va davant seu, que és Crist mateix. El Déu, que en la persona de Jesús ha volgut experimentar el pitjor dels patiments. No hi ha altre Déu que hagi vingut a aquest món, que hagi estat disposat a anar a la creu per rescatar els éssers humans, que hagi estat
disposat en la persona de Jesús a experimentar el que és la mort, experimentar el que és la tomba, oi? Hi ha una unió orgànica entre la resurrecció de Crist i la resurrecció de cada creient en Crist. Si Crist no ha ressuscitat, no hi haurà cel nou i no hi haurà terra nova. I no hi ha esperança davant la mort. Però la bona notícia és que Crist sí que ha ressuscitat. I que, per tant, per fer en Jesús, pots accedir al cel nou i la terra nova, a una esperança eterna davant de la mort. Per acabar, voldria adreçar-me de forma molt directa a cada persona que m'estigui escoltant avui, siguis creient o no. El text d'Isaïes acaba amb unes paraules. Diu, no faran cap mal ni destruiran en tota la meva muntanya santa. Diu Javé, diu el Senyor, altres versions diuen, eh? Ho dic jo, el Senyor. Així acaba el text d'avui, oi? I la pregunta que jo et vull llançar, que et vull fer, és què faràs tu amb el testimoni que Déu et dona avui a través d'Isaïes, d'aquest profeta antic? Què faràs amb el testimoni que Déu et dona avui a través dels Evangelis i del Nou Testament sobre la resurrecció de Jesús? Què faràs amb el testimoni que Déu et dona avui a través de la nostra petita i humil església? Avui, com a Església de Crist, enmig de la ciutat de Barcelona, 2.000 anys després de que Jesús visqués i entregués la seva vida, com a Església confessem que Crist ha ressuscitat, que Crist ha vençut la mort. Si ja creus en aquest Crist que va vèncer la mort, això té implicacions per tu. Viu la teva vida a la llum d'aquesta realitat. Deixa que la realitat de la resurrecció de Crist impregni i il·lumini la teva vida. No hi ha res que una bona resurrecció no pugui solucionar, com va dir aquell, oi? Quin és el teu problema? Què et fa estar preocupat? Què et fa estar capficat? Doncs com deia aquell malalt que sabia que li quedava poc temps, no hi ha res que una bona resurrecció no pugui arreglar, oi? Posem les coses en perspectiva. Crist ha ressuscitat. No visquis com si això no fos veritat. Aixeca la vista, agafa perspectiva, agafa aire. Un dia tot això que tant et preocupa avui serà engolit per la realitat eterna de la resurrecció, del cel nou i la terra nova. No visquis com si això no fos veritat, com si la resurrecció no hagués tingut lloc. I si encara no creus a Crist, acosta't a ell amb humilitat, amb penediment, amb fe. No cal que ho facis sol. Aquí som uns quants, oi? Que estarem encantats d'acompanyar-te en aquest camí. Som uns quants que estarem encantats de fer camí amb tu. No menyspreis tots aquests testimonis que avui presento davant teu, que avui escoltes, que avui sents. T'hi va l'oportunitat de conèixer el Messies de Déu, Jesucrist. T'hi va la vida, i t'hi va la vida eterna. T'hi va el cel nou i t'hi va la terra nova. Per tant, si no has cregut encara en Jesús, reconeix avui la teva injustícia i confia, creu en allò que Jesús ha fet per tu. Res és tan important com això avui per tu. Que el Senyor beneixi la seva paraula. Amén.